Què passa, jutges i polítics neopatriarcals espanyols? No us pensàveu que m'exiliaria a Suïssa, eh? Per què us esvareu tant? Teniu por que sigui a prop dels vostres diners? O de que un altre país confirmi que la justícia espanyola és una vergonya? Aneu-vos preparant, perquè no sabeu què és veure l'Anna Gabriel en acció.